no fàcil, no? Sí, bueno, jo diria Unicaja. Estan dels equips més en forma d'Europa, probablement. Unicaja. Sí, sí. Unicaja, Unicaja. Com fàcil, també, no? Sí. Girona. Girona, que ara estem forts, portem tres seguits a pel quart. Volem més a Fontaixou. Jo crec que el factor pista aquí, no? Una mica pot ser determinant. Jo diria Andorra. Jo també diria Andorra. Jornada de derbis, no? Uf, difícil, eh? Allí s'hi estan jugant molt, eh? Tota la permanència, quasi. Jo, si m'haig de cantar, tinc les vibres de... que se l'emporta a Obradoiro. Obradoiro va, jo també. Obradoiro, diguem-ho. Aquest Madrid, també s'està millorant molt, però Madrid. Jo diria que el factor pista aquí també serà determinant. Jo diria que votaria per Tenerife. En Canària també està jugant molt bé, eh, últimament. Jo aquí dic Canària. Per València, després de perdre aquest partit, ha d'anar pel... Jo crec que també que València, se l'emporta a València. Jo... El derbi basco, aquí hi ha tensió. Baskonia jo crec que està molt, molt per la lluita per play-off i Bilbao està més tranquil, jo crec que Baskonia. Baskonia també. Parrita is back! Jo crec que el Barça. El Barça està ajudant per la tercera posició també. Sí, venen de perdre un partit, llavors jo crec que sortiran a per totes. Barça també. Home, ara com està Howard, hauria de dir Howard, no? Anava a dir Howard, eh? Anava a dir Howard, sí, sí. Ara hem de dir Howard. Howard. Marcus.